Història de Xixona al balcó, capítol 31. Sancho Mira, terroner. Uno dels primers que es va dedicar a elaborar i produir terror de forma professional va ser Sancho Mira, qui va viure a finals del segle XVI. En 1588, en el mes d'octubre, es va comprometre a pujar a Cocentaina 3 arrobes de terror col·locades en 6 caixes. El tracte l'havia firmat uns dies abans durant la fira de Cocentaina, a la que segurament va assistir. En 1602 va fer una venda important, va vendre 9 arrobes de terror per al licenciado Canseco de Quiñones de València, però inicialment no li va pagar. Possiblement en l'any 1602 va morir. L'any següent el seu fill Andrés Mira va anar al notari i va fer un poder per a Tomàs Verdú per a que poguera anar a cobrar-li a l'inquisidor de València les 9 arrobes de terror que li devia i els impostos corresponents. També sabem que aquella vegada no va cobrar i que en 1607 Andreu Mira va tornar a fer un altre poder per a veure si cobrava este deute de València, que segurament no va cobrar. A finals del segle XVI hi havia 2 més que també es dedicaven de forma professional a fer terror. Un d'ells era Melchor Mira, fill de Nofre, i l'altre era Tomàs Alcaraz, fill de Jeroni. I això és tot. Jo em quedo a casa. Queda't a casa. Si vols saber alguna més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.